els projectes i labors. Les seus de Càritas, de Vandellòs i de l'Hospitalet de l'Infant han rebut de molt bon grat aquests lots de productes que els ha fet arribar l'Associació de Restauració i Hoteleria de l'Hospitalet de l'Infant i la Vall de Llors. I és que en el marc del Mercat Solidari que es va celebrar a l'Hospitalet de l'Infant al mes de desembre, aquesta entitat va dur a terme un sorteig de productes i vals per gastar en establiments del municipi. La recaptació d'aquesta rifa ha anat destinada a fins solidaris. Hemos hecho un boleto de lotería que se sorteó en Navidad. De este boleto hemos recaudado unos 1.400 euros y de este dinero hemos comprado en productos donde una parte fue entregue hoy aquí en este momento y otra parte ha ido a Vandellós. Estamos muy contentos. La verdad es que todas las entidades, ha habido mucha gente que nos ha estado ayudando durante el año pasado, porque daros cuenta que nos ha aumentado el número de usuarios, de tener 150 usuarios que teníamos a tener unos 300, ahora ya a final de año, ahora tenemos ya 340. Esto nos ayuda a poder ir avanzando poco a poco durante el año con la ayuda de esta asociación de hostelería y también pues la ayuda del ayuntamiento y de tanta gente anónima. Donem les gràcies a l'Associació de Restauració de aquí baix de l'Hospitalet i la veritat estem molt contents perquè són moments molt difícils per molta gent i tot és benvingut. A més, la quantitat és lo suficientment gran com per anar tapant els foradets de la gent a la que estem ajudant. Amb l'entrega d'aquests productes es dona per tancada aquesta iniciativa de l'Associació de Restauració i Hoteleria de l'Hospitalet de l'Infant i la Vall de Llors. Tant Càritas de Vandellòs com de l'Hospitalet de l'Infant destinaran aquests productes a les famílies que actualment estan ajudant.